Molt bona nit a tothom i benvinguts a la República Txeca. Avui ja veieu a la redacció un lloc de treball. Aquí intentem avui parlar també d'un home que ha estat tota la seva vida treballant, dedicada al poble, al seu poble, malgrat hagi nascut a Ametlla de Mar. Ha estat ell el primer cap de la policia local de Cambrils. És ell el nostre convidat, Tomàs Pallarès. El company Santi Cordón té més detalls. Oi que sí, Santi? Les coses des de fa 50 anys a dia d'avui han canviat molt. Per exemple, l'any 1956 van aparèixer els primers policies locals de Cambrils i l'any 1970 el primer cap de la Guàrdia Urbana on manava a 5 agents i 2 serenos. Precisament ell és el nostre convidat d'avui, que a banda de ser membre de la Guàrdia Urbana va treballar al zoo de Cambrils. Avui al República Txeca ens visita Tomàs Pallarès, que als seus 84 anys és la veu de l'experiència. Ja hem vist, ja tenim més informació del nostre convidat, gràcies Santi Cordón. Passo a presentar el nostre convidat, que el tenim aquí, gràcies Tomàs. És un plaer tenir-lo amb nosaltres aquí al Canal Català, aquí a la República Txeca. És la primera vegada que està en un plató de televisió, o millor dit, amb la redacció d'una televisió? Sí senyor, la primera vegada. Què se sent? Me sento una cosa així, una cosa que ni ho puc explicar perquè posar-me així en un puesto aquests senyors i 3 càmeres aquí, doncs escolti, me veig així una miqueta engobiat, així una miqueta per baix. Però no hi ha motius per angoixar-se, content. Tenir aquesta conversa amena. Però hi ha poques persones que tenen una cosa així, com ara jo, de poder parlar-ho. Escolti, vostè ha fet molt per aquest país, per aquesta ciutat i també, sobretot, per la seva ciutat, Cambrils, malgrat hagi nascut a Ametlla de Mar. Ens pot explicar? Va néixer, va créixer, després va ser el primer cap de la Guàrdia Urbana o la policia local de Cambrils. Sí, però primer vaig treballar a molts puestos, Quins? Doncs mira, vaig anar 10 anys a la Marc i els 10 anys, cada dia, durant els 10 anys me vaig marejar, fins que vaig arribar un dia a casa i vaig dir que prou, que ja no hi anava més. Després me vaig posar dalt poble, en català no, a treballar en una vaqueria i es munyia cada dia 8 vaques, cada dia. I aquells senyors... És dur, això de munyir vaques és difícil? Gens, però sapigueu... Sap per què? Sap per què li dic això, Tomàs? Perquè els polítics ho fan cada dia al país. A la mamella de la vaca del país ho fan cada dia. Llavors no deu ser gaire difícil. No, d'aquesta manera per ells no és. Però perquè el que vol treballar ho és una miqueta, però no costa res. És agafar un drap i enviar els mugrons, aquells mugrons se posen tessos, agafes una miqueta de llet, fas això i llavors vas més vi, que vas la galleta de 10 litres com feia llavors. Ara això ja no se'n fa. Ja no, ara ja fiquen els tubos aquells i va tot amb elèctric ja. O sigui, tot industrialitzat. Tot industrial, que ja no és bonic això. Hem perdut, vostè té 84 anys, hem perdut aquesta essència, aquesta naturalitat de les coses. Tot ara depèn de màquines, o sigui, l'ésser humà gairebé ha estat relegat a un segon pla. Les màquines han guanyat poder en la nostra societat. Vostè, que ha viscut moments difícils, han passat pobresa, han viscut una guerra civil, com veu tot això? On anirà a parar tot això? Doncs això ho veig molt malament perquè veig que això no té solució. No hi ha solució, això. Perquè anem com a... Home, és molt difícil dir, però anem de cara al 36. Dic perquè, escolti... Una altra guerra, tindrem? Home, com una guerra, no, perquè avui tothom té el botó vermell i tothom vol viure i sap que pitjant un botó desapareix una ciutat. Però guerra civil i revolucions no en voldreu més. Escolti, vostè, mirant-lo, em fa recordar que els mariners d'aleshores, els capitans d'aleshores, només li falta una pipa, que suposo que vostè no fuma, llavors... També en té pipa. Sí, però tinc una pipa, no fumo i no hi fumen mai, però hi poso herbes, menta, calipto, romer, farigola
I llavors això m'ho posa a la boca, xupo el cap dins i em ve la frescor sempre a la gola. Ah, sí? Sí, sí. Bueno, vostè explicava que havia estat a la mar, que havia estat a molts llocs, munyint també Les vaques. les vaques. Després es fa gran, té fills. Expliqui'n una mica més. Bueno, vaig treballar en altres puestos també, També. eh? Quins? Pues vaig treballar i me vaig cuidar una granja que portava 5.000 caps de pollastres. Després, quan aquell senyor també ho va deixar, pues, llavors me'n vaig anar a treballar al Varadero de Cambrils, un varadero que és allà on té ara el Club Nàutic de Cambrils, allí hi havia el Varadero. Tenc fotos, si el vol veure encara li ensenyo. I després, quan aquells senyors també es van deixar el Varadero, vaig fer de manobre. O sigui, vostè ha fet de tot a la vida. Sí. Vaig fer de manobre i fent de manobre doncs va vindre el senyor alcalde, un tal Josep Martinolla, i el secretari, el senyor Narcís. I em va dir, baixa. Vaig baixar de la teulada i em diu, agafeu el que ha fet ja el Tomàs. Van dir, escolta, Tomàs, diu, vols fer d'urbano? Dic, diu, no he fet mai, diu, pateixes que ho dependràs. I he estat 34 anys de municipal. Era difícil, aleshores? Llavors no. Era molt maco. Ara sí podria ser només pel que guanyen. Pel que guanyen, sí. Què vol dir pel que guanyen? Guanyen moltes? Hombre, se'n van a les 300.000 peles en sense les hores. Jo vaig entrar guanyant 500 pessetes. I era feliç? I feliç, més que ara. I es treballava de veritat? I es treballava de veritat. Passaves pel carrer, tothom saludava, si veies dos dalt d'una moto, baixaven de seguida i aquella amabilitat, escolti, on és aquest carrer? L'ensenyava tot. Ara ja no és igual. Tomàs, vostè m'està dient que abans es respectaven molt més El 100%, home. Es respectaven molt més els policies que no pas ara? 40 vegades, sí senyor, sí. Sí? Però molt més. I com és? Per què em diu això? Quines proves té o com a fonament? És que els he tocat i veus que hi havia aquell respecte amb un informe, és igual de municipal que de Guàrdia Civil, que Policia Nacional. No hi havia aquesta guerra? No hi havia aquesta guerra que ara, perquè, escolta, avui en dia maltracten els guàrdies, comprèn? I això a mi no m'ha agradat, menys mal tots que això, perquè fa un dia, quan vam fer els 50 anys de la policia municipal, me van invitar a l'Ajuntament i el senyor alcalde em va dir que si jo ara m'agradaria fer-ho, i jo li vaig dir que no. I podria ser per l'Ajuntament només pel que guanyen, però el de més no, eh? Abans de fer guàrdia agafarien escombra. Escolti, però vostè vol dir que... Però abans s'estovava una miqueta la gent, o sigui, hi havia esbatussada. Bueno, jo li diré una cosa. Jo avui en dia no hi ha ningú que pugui dir que jo el vaig tocar, però això també li dic jo, el que la Guàrdia Civil trobava robant, aquell senyor no tornava a robar mai més. El prenien cap al quartel i li treien la pols del damunt i ja està. I com es treia aquesta pols? No. Com es feia això? A base de... De porra? Sí, a base de mà, a base de mà. No, i escolta, i aquell senyor el veies una altra vegada pel carrer i aquell senyor ja... Però això llavors no està bé, no? On estava la democràcia aquí? Què és això de que els policies puguin pagar tothom? Home, tothom, el que la feia, Ara per gust no vaig veure pagar així per gust. Només aquells que es mereixien? Aquells que se lo mereixien, però ara no. Ara cada un tira molt vol. Llavors hi havia un control que anaves pel carrer amb la Guàrdia Civil i deia, aparca aquí. Vinga, aquests dos, papers. D'on són? Mira que, per exemple, som de Sevilla i anem a veure una família que hi ha a Barcelona. Als 5 minuts la Guàrdia Civil telefonava a Tarragona i ja sabien si era veritat o no. Si era veritat, doncs jo li preguntava per què havien baixat aquí a Cambrils i deien, doncs s'han equivocat. Però si l'enganyaven, llavors els prenien cap a l'estació i els donaven a la parella, perquè llavors amb tot l'estrenc, així com ara és un abandono, que ara és un abandono, hi havia guàrdies civils i policia secreta, que sortien de Barcelona fins a Tarragona, de Tarragona a València, i s'anaven passant així. Aquests van a Sevilla, perquè llavors per Cambrils passava un tren que es deia el Sevillano, i aquests es posaven dalt del tren
i cap allí. I quan torneu a vindre, que porteu papers i no enganyeu. Molt bé. Llavors, vostè no ha tingut mai cap problema amb ningú? Ningú l'ha intentat agredir? No ha passat mai això? Ningú l'ha faltat al respecte mai? Bueno, va haver un holandès una vegada, pues, que vam anar allí a un bar que hi havia a la platja que es deia la Copacabana i allí aquells feien el que volien. I llavors venien uns guàrdies de Barcelona, que llavors eren, no res, 4 o 5, i venien a ajudar. Quan ells feien les vacacions, venien a Cambrils a ajudar-se amb nosaltres i pagaven un mes amb uns i un mes amb els altres. Sí, venien tota la família, els llogava l'Ajuntament un pis i se passava la seva senyora seguit durant tot el mes. I ells, o sigui, nosaltres ells anàvem de patrulla a la nit. La pregunta és, algú el va agredir? Vostè va tenir algun insult, algun disgust a la policia que ens pugui explicar? No, només era un holandès que aquell lloc, quan vaig plegar, me va perseguir per 2 o 3 carrers. Déu-n'hi-do. Jo no sé el que portava a la mà. No sé el que portava a la mà. Sé que portava alguna cosa, però no sabia si era una arma o era una destral o era una cosa o altra, comprèn? Vostè va passar por? Home, no em vaig tirar perquè jo també portava la pistola, escolti. L'ha utilitzat mai, la pistola? Pues no. Solament la vaig autoritzar perquè l'alcalde una vegada em va fer anar a matar 2 gossos que van agafar la ràbia. I la vaig autoritzar per això. Déu-n'hi-do, eh? Sí. I què va sentir en aquell moment que va haver de disparar contra els gossos? Home... S'havia de fer. S'havia de fer la força, perquè si agafaven amb una persona, saps, escolta, feien bromera per la boca, atracant el mateix amo, un Doberman d'uns alemans. Estava llegint el diari i de moment el gos se li llança aquí, menys mal que va tancar el balcó i es va posar dins. I llavors van demanar permís al veí per entrar i, clar, els balcons ja sap que en uns apartaments se toquen. Doncs llavors hi va haver res. I va encertar de seguida on volia? Bueno, un aquí i l'altre aquí. Déu-n'hi-do, eh? La punteria. Escolti, vostè ha viscut amb alguns gent rara, gent que consumia drogues, segurament. La dificultat des d'aleshores i avui, vostè avui segueix alguns policies, és difícil, sembla ser policia. La pregunta és veritat que l'uniforme ens fa canviar? Jo crec que sí, perquè hi fa molt, hi fa molt. O sigui, vostè quan posa un uniforme és capaç de transformar la seva personalitat? No. És una altra persona? No. Jo no. Ara, ja que sí, el sol fet per portar policia municipal, policia, ja, qualsevol cosa. I policia només sabem que només n'hi ha un sols a Espanya, que és la Guàrdia Civil. I després ja la Policia Nacional. Home, no digui això, però i els Mossos d'Esquadra? Bueno, home, hi ha els Mossos d'Esquadra, vale. O vostè prefereix, creu que els Mossos d'Esquadra han de millorar alguna cosa? Jo crec que els haurien de donar més carta blanca en tota la policia. Ui, què vol dir això? Això és sobtant. Digui'm, expliqui això. Què vol dir? Més, una miqueta més. Que pegui... Sí. Ah, sí? No com això que va haver a Barcelona, que els diputats aquells van haver de sortir pel darrere i agafar l'helicòpter per anar al lloc a treballar. Això abans no es havia vist. Llavors, si vostè fos el cap de la policia, com es resoldria tot això? Home, jo diria... Fotre canya a tots aquells manifestants? No. Com? Jo faria com se feia abans. El que trencava, com ara trenquen escaparates i aquestes coses, agafaven cap al calabosso. Venia son pare. Cridaven els pares. I els hi feien pagar l'escaparat aquell. Però ara això no passa. Escolti, però són altres temps. Segurament aquests senyors que estan manifestant-se ja són adults, ja són grans, o sigui, els pares no han de... O sigui, a la presó directament. Doncs de moment a la presó. Però no hi ha lloc per tanta gent a la presó. Que no, si cada dia en fan de noves. Diu que no hi ha puesto. Si tothom hi vol anar a les presons avui, que no ho veu, tots aquests que venen de fora tenen el llit, el plat a la taula, tenen tenis i encara cobren, perquè n'hi ha que llimpien, ajuden a la cuina, n'hi ha que fan de jardiner i encara cobren, i allà els fills ni deuen poder dormir, tampoc. No li agrada llavors com tenim ara la societat? No li agrada? Gens, perquè, escolti... Llavors, escolti,
Llavors, què és el que hem de canviar, segons Mira, el seu punt de el que vista? hem canviat, ara jo me fixo en les manifestacions, me fixo doncs que ara mateix, el que vam veure mateix, se va veure d'aquelles 4 o 5 vegades que la policia amunt en terra i dali, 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 dali. Vale. Tampoc està bé, això. Molt bé, no està bé, cuidado. Ara, molta cosa que passa d'aquestes, que es veu això que ara li explico, doncs tenen culpa els periodistes. Ah, sí? Un altre cop els periodistes, senyor Tomàs. Sí, perquè enfoquen allò, només. Per què no enfoquen amb una valla que la van tirar damunt de dos policies i llavors va vindre l'ambulància, el van prendre i van estar 4 dies a l'hospital? Per què no ho enfoquen allò? Però ja ho fan, no? Ho fan, sí, però per la tele no ho van veure. Vol dir que no? No. Home, jo alguna vegada sí que ho he vist. Bé, home, però sempre he vist que allà em peguen les guàrdies. Però l'altre és que allà en aquell carrer no hi ha càmeres o no sé què passa. Escolti, vostè com a cap de la policia local de Cambrils tindria de ser l'hòstia. No, a mi m'agradava que si jo deia una cosa que ho fessin, però també li diré que potser en tota Espanya no trobaria una persona com ara jo, en 34 anys, que mai no hi ha cap ciutadà de cap país que pugui dir que jo li vaig fer pagar la multa. Mai a la vida. No ha pagat mai multa? Mai una multa no l'he fet. Ui, doncs vostè... Jo en parlo amb tothom ara. Escolti, però llavors vostè no surt a compte amb un ajuntament? Home, sí que... Ara no interessa un ajuntament, si ningú paga multes? Bueno, vostè no... A mi sí que li interessava, perquè l'alcalde el primer que quan va entrar em va dir no hi fiques multes. Diu, perquè les multes, diu, si n'hi ha un que te'n fot de tu, diu, m'ho vens a dir a mi, que jo cridaré en sos pares. Però tenen en compte que ficar multa, llavors, aquell temps, qui mos paga és el poble, que som guàrdia urbana, estem pel poble. Ah, bueno. És un plantejament, o sigui, llavors era un policia i un ajuntament al servei del poble. Molt bé. Que no passa avui. Avui no. Què passa avui? Avui, doncs, veig que... Avui m'ha passat a mi cridar la policia i encara l'hora que han de vindre. Encara està esperant. Què li sembla? Això no s'havia vist mai a la vida. M'ha passat a mi, Jo, en canvi, no hi dic res, conec molt els jefes i avui encara em parlo amb els... Amb els seus excompanys, no? Encara en guàrdies civils, que en queden pocs, i en queden pocs allí a Cambrils. Escolti. Vostè, entre nosaltres, vostè creu que hi ha massa policies, massa cossos de policies, o havia d'haver una policia i punt, s'ha acabat? Però no surt, no? No, digui. No fa massa dies. Mira, jo que en cabal ja ensenyaré un calendari que em sembla que em vaig jubilar amb 20 i tants. Bé, ara n'hi ha 110 amb un informe. Jo vaig parlar aquest altre dia amb un policia nacional, dic, escolta, nen, ja tornes a ser per aquí? Diu, ves, de Reus el van destinar a Lleida, i a Lleida, diu, cada 2 per 3, diu, Tomàs, diu, com no hi cabem, no saben on ficamos i cada 15 dies me fan marxar cap a Reus. Ah, sí? Així va. N'hi ha massa. Em sembla fatal. És el que diu, amb una sola. I quina policia quedaríem? Jo si hagués d'agafar... Home, la Policia Nacional també la vaig tractar i... Però quina policia creu que havia d'haver? Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil? Guàrdia Civil. Guàrdia Civil. Sí, senyor. Escolti. El que té por de la Guàrdia Civil perquè ha fet una cosa o altra. Però escolti, vostè no creu que ara la gent que l'està veient a casa li pot dir que vostè és una mica fatxa? Fatxa jo? No sé, pregunto. Allò de la Guàrdia Civil sembla... Ja s'ho volen treure. Però si jo pogués manar, avui en dia diria... Pogués manar aquests que manen ara a Barcelona, diria, Catalunya, altra vegada la Guàrdia Civil. Ah, sí? Però sense tocar els altres. Guàrdia. O sigui que la Guàrdia Civil manés tothom i tothom, Mossos d'Esquadra, depenguessin de la Guàrdia Civil. És això? Els Mossos d'Esquadra no sé què fan, però jo crec que la Guàrdia Civil, si s'ha de treure un pres de la presó de Barcelona, hi ha d'anar al Cabo de Finisterre o ha d'anar a Bilbao, allà on sigui, aquell Guàrdia Civil sí. Un municipal no pot sortir del casc urbano. Quan de la seva zona territorial. I el mosso, igual. L'únic que poden sortir és Policia Nacional i Guàrdia Civil. Bueno, però hi ha acords, hi ha convenis entre ells. Això sí que també ho poden fer, entre ells, Entre ells, sí. Escolti, vostè ha estat també, a part de cap de la Guàrdia Urbana o de la Policia Local de Cambrils, també va estar de responsable del zoològic. Sí, aquell zoològic el vaig muntar jo. Expliqui'ns això. Perquè ha passat de munyir vaques
anar al zoològic. I després també, com es pot... Això vol dir que vostè estima molt els animals. Molt, molt. Però molt. ara els que ens estan veient diu, però ha matat alguns gossos. Bueno, vaig matar aquells gossos, però doncs, per què m'ho va manar l'alcalde? Ah, i si l'alcalde li demanés altres coses també ho faria? No, sí, home, si són dins de la llei, sí, ara. Agafar la pistola i... No, home, això mai a la vida. Ara, això sí, vaig tirar molt, cosa que avui en dia quasi ni els Mossos ni la Policia Nacional han tirat tants tiros com jo. Jo cada vegada anava 3 vegades a tirar amb la Guàrdia Civil el tiro blanc. I li agradava disparar? Sí, m'agradava, però molt. És una de les coses que m'agrada molt. Vostè, quan era jove, hauria de ser molt travieso. Home, mai vaig estar fixat en cap puesto, eh? No, però això no vol dir que delinqüent. No, ara... He dit travieso, no he dit delinqüent. Doncs jo de jove, de 8, 9 i 10 anys, vaig córrer molt, però davant de la Guàrdia Civil. També. Quina vida té la Guàrdia Civil? Perquè anàvem a prendre pomes, anàvem a prendre ballanes, cosa de crios, i havies de córrer davant d'ells, però... Escolti, vostè parlava del zoològic que el va muntar. Expliqui'm per què va muntar aquest zoològic. Doncs estàvem una vegada, el senyor alcalde, Josep Martinolla, estava allí i diu, escolta, Tomàs, diu, tu que t'agrada, diu, anar a agafar ocells i aquestes coses, diu, perquè aquí a Can Racó no muntem un parc, un zoològic. Dic, ja està. I aquí, en aquell temps, hi havia un tal senyor Xullà que tenia accions en barcos de madera a la Guinea. I me'l va presentar i li vaig dir, escolti, vostè que sempre va cada setmana a barcos cap allà a buscar madera i tot això, diu, per què no em fa portar un parell de monos i 2 o 3 lloros? Diu, bueno, no pateixi. I ara me'n recordava, 4 o 5 mesos me ve negre a casa amb 2 gàbies, un mono i 2 lloros. Quants animals ha arribat a tenir? No massa. Vam arribar a tindre 2 ossos, un comprat al zoològic de València i l'altre el van comprar aquí a... com se diu? Però no masses. Vostè i ara on són aquests animals? Què va fer? Ja. Quan van plegar el parc ens van vindre a buscar. I per què es va plegar? Perquè no els interessava. Per què dir qui era aquest parc? De l'Ajuntament. No els interessava? No els interessava, perquè si dalt, a l'entrada de dalt i l'entrada de baix hi ha hagut una taquilla, no se'l hagueren tret. Però era gratis. Era gratis. Ara sí que els interessa, perquè al treure els animals han tingut tot un plantat d'arbres i flors. Hi ha el tant per cent de les flors, dels arbrets... Escolti, Tomàs, entrem a la recta final del programa. Li pregunto, vostè va anar a votar el dia 25. Sí. Està content amb el resultat electoral? Va guanyar l'Artur Mas. Vostè està a favor de la independència o no? No. Ja pensava, perquè la independència... Ja ho sé que és una pregunta, tenint en compte el seu discurs durant tot el programa, amb la Guàrdia Civil sé que no està a favor de la independència, però per què? Però resulta que la independència a mi no crec que es faci, perquè del nord Bilbao fa molts anys que la volen i no se'ls ha donat, llavors això faria seria cachondeo, Aragó la voldria, València la voldria, això semblaria el mapa del món. I això... Jo crec que no. Ni jo ni un criu de 15 anys la veurà, mira què li dic. Un criu de 15 anys no veurà la independència. Vol dir? Hombre, costarà molt això, I no la veurà per què? Perquè costarà. Però a qui no li interessa això, home? A qui no interessa? Creu que als polítics tampoc els interessa la independència? Home, la independència... Jo no sé, n'hi ha que sí, n'hi ha que no, N'hi ha que sí, n'hi ha que no. A l'Artur Mas li interessa la independència? Jo per mi sí. I el d'Esquerra també li interessa. Llavors serà fàcil, no? Serà fàcil. Perquè han guanyat els dos. Sí, però jo no veig, o no m'ho crec, que una dreta i una esquerra s'ajuntin. A mi això crec que no pot ser. I si s'ajunten, llavors semblarà un d'això de gitanos, no sé com vol dir. Comprèn? Doncs això que li deia, vam tindre 2 lleones, vam tindre 2 serps
de 2 metres. Això és més o menys això és el que tindrem també ara al Parlament de Catalunya. Ara, sí senyor. Lleons, serps, o sigui, allò serà un niu de rates que ningú s'entendrà. Que ningú. Ni el barem els hi farà mal ja, perquè ja estan acostumats. Escolti, vostè ja veieu com ens tracta, o sembla que ens tracta Espanya a Catalunya, ja veieu que hi ha una relació una mica estranya. Com acabarà tot això? Malament, que tenen malament, sí, home, perquè... Primera, que aquests que ara han guanyat, o aquests que ens manen, no s'entendran. I aquells de Madrid, com xupen bastant, tampoc els interessa que nosaltres se n'anem a la independència, no els interessarà, comprèn? Hi haurà safarranxo. Escolti, tenim un problema, els polítics tenen un problema, fa alguns anys el que era Convergència no tenia un problema que es deia 3% de comissions, ara el PSC, els socialistes, tenen el mateix problema, han agafat el virus del 3%. El tema de Sabadell, algun dia veurem algun polític a la presó per ser corrupte? Home... O creu que no? No el veurem mai. Hauria de canviar com a la nit al dia. I per arreglar això ha de ser igual que un bancal del fals, segar les taballs, deixar el net i que torni a portar. Llavors sí, que veuríem que un corrupte la faci cap a la presó, però mentrestant no ho veurem. Vostè nota la crisi o no? Home, jo encara no, perquè doncs jo la miqueta que cobro cada mes... Però vostè ara segurament haurà d'ajudar a la seva família o no? O no? No, per ara no. De moment no, bueno. De moment no, comprèn? Però està tot molt difícil, no? Mira, aquest altre dia ho parlàvem que avui en dia aquests que han robat tants milions surten amb escolta de les oficines i aquesta nit troben un pare de família robant mig sac de patates per menjar, aquest el fotran a la presó. Malament. I m'han dit... No pot acabar bé, això. M'han dit doncs per això mateix. Això que hi ha és una llavor que està tan aferrada, que estan acostumats tant. Jo vaig tindre un concejal i va estar 16 anys. Vostè confia en els polítics? No, cada un procura per ell. Escolti'm. Ja no pensen en nosaltres? No, perquè jo hasta em sap greu dir, però bueno, si hi ha malament i veu una cosa tan malament, ho talleu. I si no, també... Vaig tenir un concejal 16 anys i feia, escolta'm, si em fiqueu d'obres, me'n vaig d'aquest partit i em fico amb altre. I així va estar 16 anys. I ara s'ha demostrat la casa que s'ha ficat. O sigui, un xacatero. Ja està. N'hi ha molts, eh? I he acabat de fer que anava a portar els permisos d'obra pel camp o a Vila Fortuny i tot això. Pel municipi. I em deien, Tomàs, vigila que aquí han d'anar 4 pisos. I quan te'n donaves compte, n'hi havia 5. Escolti. I llavors, els 5 aquells, jo això ho dono a saber, i l'Ajuntament em deia, tu no has vist res d'això. Claro. A vostè l'han intentat enganyar o pagar perquè vostè callés? Mai. Qüestió que hem quedat molt malament els guàrdies perquè a puestos que no s'havia d'obrir, per exemple, una finestra, s'obria. I llavors jo agafava el constructor i li feia, com és que ha obert aquesta finestra aquí? Diu, digue-li l'amo. Baixava l'amo i diu, Tomàs, he hagut d'arriar la mosca. Diu, i bastant per obrir aquesta finestra aquí. Abans ja també hi havia la corrupció aquesta. O sigui, no ha canviat res. Res, ni canviar, és el que li dic jo, ha de ser segar i tornar a pujar. Molt bé, Tomàs, ha estat un plaer tenir-lo al plató de la República Txeca. Vostè és més republicà o més monàrquic? No, escolta, no entenc en política. Mira, jo li diré una cosa. El meu fill, quan jo em vaig jubilar, ja li van portar papers, tot, per quedar al puesto meu, a treballar. I van ficar el gendre d'un fontaner. Escolti, i llavors jo, al veure que amb el meu fill no el van voler, me'n vaig anar a l'Ajuntament i els vaig dir de tot. Es va quedar a gust, vostè? Sí, de tot. Ja està. I va haver un concejal que em va dir, diu, Tomàs, diu, el teu fill no l'hem empleat a l'Ajuntament, diu, perquè com no vaig a cap partit, diu, si hagués sigut d'un partit, hauria hagut un concejal que hauria dit, el xiquet del Tomàs, però com allà no hi havia ningú, doncs t'has quedat... És el millor que tenim, aquells que no som de cap partit.
i podem veure la vida com ens dona la gana. Sí, Oi que sí? ningú, almenys a mi, m'ho pot assenyalar ningú així molt dit. Molt bé, Tomàs, gràcies per estar aquí a la redacció de la República Txeca. Gràcies per haver-nos aportat aquesta visió tan honesta de les coses, el seu punt de vista real i el que vostè sent. Li agraeixo molt que hagi estat amb nosaltres i que hagi compartit aquests minuts amb nosaltres. Ja sabeu si hi ha alguna cosa més, doncs mira... Moltes gràcies. I a vostès que ens han acompanyat, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquí a la República Independent del Canal Català. Adéu-siau i ens veiem a la propera.